vesprada, informatiu especial i com veuen en un entorn diferent. L'edifici de la Llotja d'Oriola, 4 mesos després de la dana que va colpejar la Comunitat Valenciana i que va devastar part del Baix Segura. Hem vingut fins ací per mostrar-los com es troba en aquests moments la comarca i quines són les perspectives de futur. Veurem com s'estan gestionant les ajudes i entrevistarem per saber-ne més el president de la Generalitat, Ximo Puig. Però també escoltarem els veïns i veïnes, a les persones que van veure com la dana, que es va cobrar 3 víctimes mortals, desbordava rius i canviava les seues vides en només unes hores. Mucho miedo porque las casas se inundaban, había niños pequeños, yo tengo un bebé, también tuvimos que salir de mi casa, todo inundado, todo destrozado, los muebles, el sofá, todo, el agua caía en cascada por mi casa. Vas viendo que no puedes hacer nada y te quedas con una insatisfacción de ver que se te va todo lo que es de tu vida porque te está entrando agua por todos lados. Me dijo que tenía que ir a la diálisis y no podía, porque no podía entrar, estuvo 2 días, pues lo viví de arriba casi no me acuerdo, yo estaba pendiente, pues lo perdí todo. Experiències que s'han de gestionar per poder tirar avant. Estímulo-respuesta, el estímulo... apunto del coche... Equips d'especialistes treballen des del minut 0 per a curar les ferides de part de les 9.000 persones que van evacuar. Una part ja han pogut tornar i lluita per recuperar la normalitat. Les compensacions del Consorci encara no han arribat a totes les persones i han d'avançar en les reformes considerables per a alguns dels 3.300 edificis que han quedat afectats per les riuades. Hi ha qui ho ha perdut tot. Els danys en les infraestructures han anat esborrant-se en aquests 4 mesos, però encara n'hi ha que afecten a l'economia de les comarques del sud. 4 de cada 5 empreses han quedat afectades, més de 8.600 només a Oriola. Entrevistarem en directe el regidor d'Emergències i el vicepresident de la Cambra de Comerç perquè ens en donen més detalls. 500 milions d'euros en pèrdues al camp és el que deixa la dana, segons les primeres estimacions. S'han perdut el 80% de la collita a l'Horta del Baix Segura. La dana ha fet patent la necessitat d'un canvi de paradigma perquè el Baix Segura pugui fer front a la crisi climàtica i en això estan els experts internacionals que formen part de la tècnica Pla de la Vega Renace. Els contarem quina és l'opinió dels experts, com la canalització de la Rambla de Vanilla o l'ampliació del Caixer del Riu. Actuacions necessàries perquè Europa doni fons econòmics. I a l'Audiència d'Alacant ha començat el judici per l'assassinat l'any 2007 de l'alcalde de Polop, Alejandro Ponsoda. Un tribunal popular jutjarà els 7 acusats, els 3 sicaris que haurien executat el crim i els 4 instigadors. Entre els instructors hi ha Juan Cano, que va substituir Ponsoda en l'alcaldia d'este poble de la Marina Baixa. El testimoni clau que implica els encausats és l'extreballador d'un prostíbul de Finestrat on s'hauria gestat el crim. Posem al primer Euromed que estrena la variant de Vandellós, una solució històrica en l'únic tram de via única que hi havia entre València i Lió, a França. 10 quilòmetres de traçat, més de 700 milions d'euros d'inversió i, com a conseqüència, reduccions considerables en la duració dels trajectes. Per exemple, el viatge en tren de València a Barcelona es redueix en 40 minuts. Isabel Clara Simó ha mort este matí als 76 anys després d'una llarga malaltia, considerada una de les escriptores més importants de la literatura moderna en la nostra llengua. La van guardonar, entre altres, amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes el 2017. El 2013 va ser nomenada filla predilecta i reconeguda amb la medalla d'or de la seva ciutat natal, Alcoi, on va néixer l'any 1943.
En els esports també volem fer una ullada als efectes de la dana a la comarca. Les riuades s'arrasaren les instal·lacions de molts clubs i canviaren la rutina d'entrenaments i competicions. L'aigua va negar camps de futbol, pavellons i poliesportius. Després de les pluges, el dia a dia dels esportistes ha variat. Alguns han canviat d'ubicació els entrenaments, altres juguen en una altra població i fins i tot algunes instal·lacions, com el camp de futbol de Los Arcos, ha patit canvis significatius. El va assegurar, l'esport tracta de tornar a la normalitat. També parlarem de rival del València en la Copa del Rei. Els taronjas s'enfrontaran al Barça en el primer partit d'una competició per a la qual es van classificar ahir mateix després d'apallissar a la Fonteta el Joventut de Badalona. L'equip de Jaume Ponsarnau s'ha assabentat de quin seria el rival que opera a Moscou. Allí jugaran demà contra el Khimki en l'Eurolliga i divendres ho faran a Sant Petersburg per a enfrontar-se al Zenit. I des d'Oriola també parlarem de les particularitats de la dana que sacseja el Baix Segura fa ara mateix 4 mesos. Una borrasca molt profunda amb unes característiques molt peculiars que va deixar registres històrics. De fet, és el temporal amb pluja més important des que es tenen registres a la comarca. En parlarem i també de la situació actual, una situació caracteritzada per l'estabilitat anticiclònica que ens torna a deixar mínimes molt baixes a Oriola. La mínima avui ha sigut de 2 graus i hem tingut gelades importants arreu del territori. De fet, si repassem la situació, a les webcams de l'Associació Valenciana de Meteorologia destacarem com al Pilar de la Foradada tenim el cel ras, pinzellades de núvols alts, una temperatura que ha estat al voltant dels 12 graus ara mateix, i si ens n'anem a les comarques centrals, a Quatretonda, la Vall d'Albaida, la màxima ara o la temperatura millor dit actual és de 15 graus, poca nuvolositat en tot el territori. Acabem este recorregut a Sant Mateu, on parlem també d'un dia dominat pel cel ras. Per davant, una jornada marcada pel pas de núvols mitjans i alts, el primer d'una sèrie de fronts que ens afectaran esta setmana i que enteranyinaran el cel. No tindrà conseqüències quant a precipitació. Les temperatures pujaran lleugerament a causa del vent de llebeig que girarà a partir de la vesprada, especialment cap al sud. I demà tindrem més sol. De fet, el següent front arribarà dimecres i fins a aquest moment les temperatures seran més suaus al litoral. Cuidado, ¿eh? Els contem en directe des d'este edifici de la Llotja d'Oriola que les de setembre van ser les pitjors inundacions del Baix Segura en la seva història recent. Una pluja intensa, 500 litres per metre quadrat, que van transformar rambles seques en autèntics torrents. 4 mesos i un dia després, els efectes encara són visibles.